Bon dia. Soc Pep Calero, l'autor de Hitchcock al sofà, un llibre que va publicar Onada Edicions ara fa un any, l'abril del 2019, i que voldria recomanar-vos-el ara que tenim davant un Sant Jordi tan atípic. De fet, el llibre és com una mena d'homenatge, un homenatge i un joc al gran cineasta anglès, a Hitchcock. Realment el que trobareu són 11 relats que corresponen, pel que fa al títol, a 11 pel·lícules del fantàstic cineasta, i el que he fet jo és una reinterpretació d'aixòs relats, introduint elements que ja apareixien a les pel·lícules del director anglès, com ara l'humor negre, el misteri, el suspens, etc. I deia abans també que era un homenatge perquè no només trobareu les històries que jo he modificat, sinó que trobareu a Hitchcock en cadascuna d'aquestes històries. Per això us parlava de l'homenatge. Sabeu que Hitchcock tenia molt d'interès a aparèixer en bona part de les seves pel·lícules, feia una aparició fugaç, i jo també he plasmat en aquestes pàgines aquestes aparicions de Hitchcock. De fet, alguns segur que recordeu a Hitchcock perdent un autobús, o pot ser també a Hitchcock amb un xiquet al braç, o pot ser també a Hitchcock passejant uns gossets a la porta d'una botiga d'animals. De fet, tots aquests Hitchcock estan ací, en aquesta història, i per això us la recomano. Espero que passeu uns bons moments llegint-la. Moltes gràcies i molts ànims.